Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. Però avui no parlarem de salut ni tampoc parlarem d'investigació. Parlarem del nou pla d'oci del Com d'aquest 2023, un pla d'oci que ha elaborat l'empresa Itinere i que, qui millor que per parlar-nos d'aquest nou pla d'oci del Col·legi de Metges d'aquest any 2023 que el director de l'empresa Itinere, Xavi Majuto. Benvingut. Hola, Albert. Xavi, comencem. La pregunta és evident. Aquest pla d'oci del Com 2023, a mode resum, que hi trobarà el col·legiat? Hem fet doncs, 11 activitats. L'any passat vam començar amb 8, va anar molt bé. Hi ha doncs, una gran acceptació, ho hem vist, i no volíem tallar el gener, ens hi volíem posar. Llavors ja tenim aquesta mateixa setmana, d'aquí uns dies, la primera activitat. Tu ho acabes d'avançar aquest cap de setmana, tant divendres com dissabte, la primera activitat sí. Del Pla d'Oci d'aquest 2023, una activitat a Tarragona que posarà els pèls de punta a més d'un, oi? Sí, és una visita guiada que es diu Tarragona Llegendària, Crims i Misteris. Doncs ens la va encarregar a finals d'aquest any 22, a finals de l'any passat, al Museu d'Història de Tarragona. Uh-huh. I llavors, com que precisament el Museu d'Història volia una visita de llegendes i misteris, nosaltres ja en tenim una de feia més de 20 anys, però com que ells tenen les seves cases, com Casa Castellarnau, Casa Canals, l'antic Ajuntament, doncs, i són unes cases del segle XVIII, XIX... principis del 20, doncs hem marcat la visita amb aquest temps, amb aquests tres últims segles, no? Llavors, en aquests moments hi ha molta premsa, hi ha, doncs, hem investigat a l'hemeroteca i realment sí, com tu dius, surten uns crims que posen els pèls de punta. Pots avançar-nos alguna coseta, algun crim que pugueu tractar aquest divendres i dissabte mateix que la gent pugui dir, ostres, això no sabia que havia passat aquí? Doncs hi ha un crim molt, molt fort que explicarem des de dalt de tot, de la Rambla Vella, mirant cap al carrer Unió. Però no vull avançar... Això està doncs... bé, no fa spoilers, sí, però... Sí, això mateix, sí. Però molt gros, eh? Sí? Sí, sí. Doncs esperem que sigui prou interessant, perquè si no el desvetlles de queda, vale la pena. Alterant doncs, la tranquil·litat d'aquesta petita ciutat, en aquest moment... de finals del 19, d'uns 15.000 habitants, doncs va passar aquest crim que va reunir centenars de persones davant la Casa de Socorros, a l'hospital, en aquell moment era dins l'hospital de Santa Tecla. Suposo que el Carles Porta del moment hauria de fregar-se les mans, oi? I tant, sí, sí. Avancem. Aquesta és la primera activitat, però el mes següent, febrer, cap a finals del mes de febrer, nova activitat d'aquestes onges que comentaves, i amb un nom en particular molt interessant, que serà el nexe, no?, d'aquesta visita, que és Albert Einstein, oi? Sí, en un moment volíem anar a Poblet, creiem que el febrer estava bé perquè fugíem també del moment en què hi ha més visitants, més turistes cap a la primavera. També el febrer dona joc a anar a visitar el monestir i després doncs, reservar una calçotada en algun restaurant de la Conca de l'Alt Camp, i vam mirar doncs, de separar-ho de les visites del gener, i vam veure que el dia 25 de febrer, que és dissabte, doncs estaria bé. I era una data que esperava feia molt de temps, perquè a vegades quan visitem el monestir ho explico, que Albert Einstein hi va ser. I just aquell dia, el 25 de febrer, farà 100 anys. 100 anys. 100 anys de la seva visita, primer a Barcelona, després va estar a Madrid... Es va visitar Saragossa, on va fer una conferència a la Facultat de Medicina. Uh-huh. I mentre era a Barcelona li van voler oferir una excursió d'un dia sencer, una escapada d'un dia, i precisament va anar a visitar el monestir, en aquell moment abandonat, de Poblet, 25 de setembre del 1923. Perdó, 25 de febrer. 25 de febrer. Febrer de 1923, sí. Oh, doncs sembla que serà una activitat prou interessant. Aquesta mateixa activitat és a la Conca de Barberà, n'hi ha d'altres que també transcorreran per Mont-roig del Camp, i fins i tot
aquesta temporada s'obre cap a Terres de l'Ebre, Tortosa. Donem notorietat, o dona en aquest cas itinerant notorietat al territori amb aquestes visites culturals, oi? Sí, sí, sí. En aquest cas, doncs, com tu deies, tenim Mont-roig del Camp, en què visitem la Mas Miró, que la família Miró va comprar a principis del segle XX. Després tenim, sembla que anem quatre vegades a les Terres de l'Ebre, uh-huh. Anem amb un celler de Rodonyà, també al camp. Doncs sí, hem obert joc al que és la província, per aquest col·legi provincial de metges, no? I si obrim el territori a aquestes activitats, també un binomi que va associat és el del transport. Com es desplaçaran els col·legiats en aquestes activitats o quina opció se'ls ofereix? Sí, fins ara, doncs l'any passat, el que fèiem era, doncs, anàvem a visitar un monument, un lloc d'on fos, i els col·legiats hi arribaven, doncs, amb el seu propi vehicle. La novetat d'enguany és que el col·legi posa un autocar a disposició dels col·legiats, els seus amics, les seves famílies, per desplaçar-se fins als llocs que visitarem. Per tant, tu has dit, la gran novetat, més enllà d'aquestes activitats, que de per si ja són prou interessants, és poder disposar d'un autobús pels col·legiats, familiars i també amics, per poder-se desplaçar, ja sigui des de Tarragona, des de Reus o bé també Tortosa, és a dir, agafem les tres localitats referència i que el col·legiat pugui tenir aquesta opció de desplaçar-se allà on sigui, on es desenvolupi aquesta activitat. Sí, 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 hi havia molt d'interès en fer aquesta nova proposta. Quan vaig presentar les activitats a principis, bueno, finals d'any passat, va sortir aquest tema, no? Que hi havia molt d'interès per la Junta, concretament pel president, de posar a disposició de les persones que ho desitgessin, que ho necessitessin, un autocar. La qual cosa, doncs, és més inclusiu. Fa que, per exemple, col·legiats jubilats que diuen, va, prefereixo que no tocar el cotxe i que m'hi portin, no? Doncs així serà. Per també serà més sostenible. Si en una activitat hi han d'anar 50 persones, doncs no cal que hi vagin 25 cotxes. Correcte. Sinó que poden anar 5 i l'autocar. Ah. I d'altra banda, doncs, com a guia t'he de dir que està molt bé, perquè mires, per anar, per exemple, a Mas Miró, si sortim de Tarragona, passem per Reus, doncs l'autocar va molt bé per fer explicar uns preàmbuls del que veurem a Mas Miró. Per exemple, parlar una mica d'aquell tapís que va fer Joan Miró per l'Hospital de la Creu Roja. Doncs estarà molt bé. En aquestes activitats, 11 en total, recordem, s'ha buscat el conjugar cultura però també naturalesa. Com heu aconseguit aquestes dues realitats que acabin formant el pla d'oci del COM? Sí, tenim una província, doncs, molt, molt diversa. Ara mateix està nevant a les nostres muntanyes, tenim costa, tenim un gran riu que la creua, tenim monuments i llocs patrimoni mundial i molta agricultura també, i doncs, amb tot això ens feia molta il·lusió, doncs, obrir les temàtiques, no només parlar d'història i art, sinó també que ens expliquin sobre els presseguers, que ens expliquin a prop de l'Ebre, del riu, doncs, el que són els cítrics, i per tant, ja veuràs, són molt variades. També anirem amb vaixell per davant de la costa del municipi de Tarragona, entre el Serrallo i Tamarit. Per tant, tot molt, molt variat. Parlàvem tot just abans de començar aquest podcast que vosaltres teníeu dues premisses bàsiques, que una era que aquestes activitats estiguessin explicades per experts i que fossin de quilòmetre zero, que és a dir, que fossin del territori, com tu bé deies, no? De tota la província, que tenim una realitat que la fa gairebé única, no? Tarragona. Com elaboreu un calendari d'oci com el que heu elaborat pel Col·legi de Metges? Penso en dos conceptes, no? Amb experts i de temporada.
Llavors, nosaltres hi tiraré amb els 20 anys de trajectòria. Hem rebut doncs, milers de visitants, crec que uns anfitrions professionals, i coneixem, tenim contactes amb doncs, molts cellers, amb altres guies, coneixem la diversitat, doncs, com te deia, de monuments i llocs, i llavors doncs, la temporada també és important. És a dir, doncs, evidentment, els cítrics són d'hivern, doncs hi anirem cap al desembre. Sobre experts, doncs tenim una visita als escenaris de la Batalla de l'Ebre i aquí ens deixarem portar, hem buscat uns molt bons professionals que ens faran reviure aquell drama, diguéssim, i també posaran l'accent en el que són els sanitaris, que van mirar de debò per salvar vides i alleugerir el patiment dels qui van combatre, no? Agafant aquesta última activitat que mencionaves, Terres de l'Ebre enguany tindrà un protagonisme especial dins d'aquest pla d'oci, amb no una sinó diverses activitats. Potser una de les més destacades podrà ser aquesta, la Batalla de l'Ebre, però n'hi ha d'altres. Sí, ho resumiríem: fruiters, presseguers, vora el riu a Tivissa. Després hi ha Tortosa, també em fa molta il·lusió visitar Tortosa, és una ciutat bimil·lenària, molta solera, amb molts monuments. Ho farem tant per riu, Montllegut, com per l'interior del centre històric a peu, amb una visita guiada. Després també tenim, com deies, la Batalla de l'Ebre, això serà a l'octubre, i el desembre el que farem serà anar doncs, a collir mandarines, que és el moment en què aquest cítric està a l'arbre i és quan doncs, està dolcíssim, és una exquisitesa. Aquesta és una de les diverses activitats que podreu trobar. Evidentment, al Col·legi de Metges, en l'apartat Pla d'Oci, trobareu totes aquestes activitats que avui estem parlant i d'altres que potser no s'han mencionat tant, però que són igual d'interessants. Estigueu molt atents també a la notícia que trobareu web sobre aquest podcast. Sí que podreu veure un desglosat de totes les activitats, però hi ha una pregunta, Xavi, que evidentment no podia deixar de fer. Espero no posar-te en un compromís, però abans d'acabar, quina d'aquestes activitats creus tu que és imprescindible, que el col·legiat sí o sí hauria de dir hi he d'anar perquè val molt la pena, i no s'hi val a dir que totes són imprescindibles? Si te n'has de quedar amb una, quina seria? Jo t'anava a dir que impossible, ja. Doncs, perquè totes són molt variades i totes estan molt ben plantejades. Però, per exemple, el que ens sorprendrà serà la visió d'aquesta costa tan natural que tenim, per sort, al municipi de Tarragona, entre el Serrallo i Tamarit, i la quantitat de coses que hi ha a dir del que veurem des del vaixell. Doncs ja ho sabeu, una activitat amb vaixell, aquest cap de setmana mateix una activitat que parlarà de crims, de llegendes i de misteris a Tarragona, i ho farà de la mà d'Itinere i del seu director i de l'equip que treballa amb Xavi Mejuto. Xavi, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies a vosaltres, Albert. I moltíssimes gràcies també als qui ens veieu i ens escolteu, i ens veiem en alguna d'aquestes activitats del Pla d'Oci del Com, i si no, en un proper Com Podcast. A reveure!